to Bombay, a travelling circus came. They brought an intelligent elephant and nearly was... Benvinguts al programa de Conca Televisió, on diversos cursos de tercer fins a sisè de primària de la Mancomunitat de la Conca d'Òdena venen a aquest plató per resoldre 3 preguntes de 4 matèries diferents. Les matèries són matemàtiques, ciències, actualitat i llengües. Abans de continuar, com a cada programa, informar-vos que a part de veure'ns per televisió, també ens podeu veure per internet. Primerament, www.youtube.com i un cop a dins, Global Production SCP. D'altra banda, www.facebook.com, grup assignatura pendent, i per últim, dir-vos que tenim un blog d'assignatura pendent. Ara sí, continuem. Abans de presentar-vos, sé que en teniu ganes, dir-vos les normes. Ve 3 participants de cada escola i teniu 3 preguntes. Amb aquestes 3 preguntes hi ha 30 segons per cada pregunta. Això vol dir que us les podeu pensar i quan les sapigueu, responeu. Després que si falleu la pregunta, això sí, aquests globus que tenen aquí, s'us petarà un globus per pregunta fallada. Sí? Bé, ara sí, un cop fet aquesta introducció, presentem les escoles que avui ens acompanyen en aquest programa. A la meva dreta, benvinguts, és el Gabriel Castellà. Com estem? Molt bé. Tenim el Pau Aroles. Benvingut, Pau. Tens 11 anys i ets d'Igualada. Sí. I els teus esports preferits, quins són? El futbol, una mica, sí, i ja. Molt bé. I tu toques un instrument, que t'agrada molt. Quin és? La guitarra. Ja fa temps que el toques? Un any o així. Molt bé. I col·lecciones minerals? Sí. I tens un gat? No, en tinc 10. 10 gats? Sí, però a una muntanya... Ah, no, a una casa de muntanya. I tots tenen nom? Sí. Bueno, mira, no els dius, perquè tenim molta estona. Molt bé, Pau, ara tenim el Manel Torrijón. Hola. Benvingut, Manel. Tens 11 anys Sí, i tu ets de Capellades. I el teu esport preferit? el futbol i el bàsquet. Molt bé. I tu t'agrada molt els animals, en especial un, oi? Sí, Quin el és? cavall. El cavall. I té nom aquest cavall? En tens un, oi? No, Ah, però m'agraden. perfecte. I col·lecciones minerals? Sí, Molt bé. I l'últim participant d'aquesta escola és el Celestino Bravo. Benvingut. Tens 11 anys sí. i ets d'Igualada. I el teu esport també és el futbol, el preferit? I toques un instrument, com crec que tots els aquí tocau la flauta? Sí? Sí. Molt bé. Doncs ens presentem amb ells, no? Sí. Benvinguts els de l'Escola Mestral, com estem? Bé? Bueno, tenim el Frank Martínez, benvingut. Tens 11 anys i ets de Capellades. I tu t'agrada molt l'atletisme. Sí. Ja fa temps que corres? Tens 4 anys. Carai, molt bé. I tens un animal? Sí, el hamster. Té nom? Sí, Quin nom té? Neu. Molt bé. El segon participant és l'Oriol Nafria. Benvingut, Oriol. Tens 11 anys i ets d'Igualada. Sí. I tu, els teus esports preferits, quins són? El ciclisme i el futbol. Molt bé. I en bici ja fa temps que hi vas? Sí. Molt bé. I l'últim participant d'aquesta escola és el Xavi Carrillo. Benvingut, Xavi. Tens 12 anys, ets el gran d'aquí de moment, i ets de Martorell. I el teu esport quin és? Waterpolo. I ja fa temps també? Sí. Estàs en un equip? Molt bé. Ara sí, un cop presentats les 2 escoles que ens acompanyen aquí, comencem amb assignatura pendent. Atenció, el primer bloc és el bloc de matemàtiques. Com sabeu que n'he dit 4. Com us porteu? Bé. Bé? Bueno, anem a veure. Doncs atenció a la primera pregunta de matemàtiques. Les mans fora el taulell i quan jo digui ja, apreteu. Si jo no dic ja, no apreteu, Vale? Primera pregunta. Quin nombre surt al dividir 222 entre 3? Ja. 222 entre 3. Resposta correcta. Molt bé. Uy, estaba a punto. Estaba 76 y va de poco, pues. Finalment ens hem sortit. Segona pregunta. Sí? Manetes? Ara. Quin nombre obtenim al calcular 3 per 4 per 7? 3 per 4 per 7.
En sortim? ¿84? Sí, resposta correcta. Molt bé. No passa res. Última pregunta de matemàtiques. Què ha de passar perquè un angle sigui obtús? Que tingui un angle obtús. No, perquè que tingui més de 90 graus. Ara, molt bé. Resposta correcta. Bé, no n'heu fallat cap. Això està molt bé. Comencem molt bé. I bé, us en recordeu que vam venir a gravar uns vídeos a les vostres escoles? Sí. Sí. Els voleu veure? Sí, no? Sí. Doncs primer veurem el vídeo del Gabriel Castellà. Donem pas a aquest vídeo. Searching for passion in a lifeless dead end stream. Què us sembla si anem a comentar aquest vídeo amb l'escola? Bé, primer de tot, les votacions que heu fet amb papers. Sí, vam donar un paper a cada alumne i allà va ficar el nom de què hi votava. I després ho apuntàvem a la pissarra. Molt bé. Esteu els tres aquí, els votats. Enhorabona. I després hi havia molts murals, he vist? Sí. A veure, expliqueu-me de què són. Són biografies en un n'hi ha d'esportistes, de polítics i d'actors famosos. I hi ha biografies i fotos. Molt bé, ho heu fet tots vosaltres? Sí. Molt bé. Continuem? Sí. Bé, després de presentar aquest vídeo, dir-vos que estem pel segon bloc. Acabem de fer matemàtiques i ara toca ciències, que és coneixement del medi. Això també ho porteu tan bé com mates? Sí. Molt bé. Anem-nos a posar a prova. Primera pregunta de ciències. Mans fora els taulells. Digueu el nom de 5 comunitats autonòmiques. Ja. Comunitats autònomes. Catalunya, Astúries, Cantàbria, País Basc i València. Comunitat Valenciana. Resposta correcta. Molt bé. Bastant ràpids. Bé, atenció a aquesta segona pregunta. Quina ha estat l'última guerra social que ha viscut a Espanya? Ja. La Guerra Civil. Molt bé. Molt ràpid. I atenció a aquesta tercera pregunta. Com es diu el procés de canvi que realitza una oruga fins a ser una papallona? Metamorfosi. Resposta correcta. Carai, tu, això està anant molt ràpid, no n'hem fallat cap. Enhorabona als 6 participants que tenim avui aquest plató. Ara sí, com era tan ràpid, heu gastat moltes forces. Què us sembla si fem 2 minutets de publicitat i us reposem? Sí? Sí. Doncs no marxeu, fins ara.